Benvinguts a les jornades Blanquerna! Crec que val la pena que compartim aquests talents i que entre vosaltres, en lloc de pensar, ostres, que aquest brilla molt per aquest costat, fantàstic, doncs jo sé fer una altra cosa i segurament junts anirem més lluny. Bé, resumiré la clau de l'èxit en una paraula que m'ha impregnat la mestra de les relacions públiques d'enguany, la Maria Lluïsa Martínez Gistau. La paraula amb la que he començat aquesta cosa: generositat. Perquè tiréssim endavant tots aquells projectes que nosaltres consideràvem que podien ser un èxit. Us puc garantir, tots els mestres que han anat passant per aquí any rere any, tots sempre han explicat el mateix, el difícil que ha estat per ells arribar on han arribat. Aleshores, ànimo, valor i al toro. Nois, endavant.